20 d'abril de 2017, una data que difícilment oblidaran les ràdios municipals d'àmbit valencià, i és que al carrer Guillem de Castro, a la ciutat de València i a la Federació Valenciana de Municipis i Províncies s'ha certificat l'acord i conveni anomenat Xarxa d'Emissores Municipals Valencianes, un acord que pretén visibilitzar, vertebrar, dinamitzar i potenciar la informació de proximitat, en definitiva, tindre una plataforma en què les ràdios municipals transiten segures, independents i amb el propòsit de mancomunar esforços i projectes. L'acte ha sigut presidit pel secretari autonòmic de Comunicació José María Vidal i Vicent Gil, secretari general de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies. En el seu torn d'intervenció, han explicat el motiu de la creació d'este nou ens i cap a on ha de caminar. Érem coneixedors i estàvem convençuts de que això tenia que desenvolupar-se de la forma òbvia i natural i lògica i normal i que està passant arreu de tota Espanya i que no passava així en la comunitat valenciana, que era normalitzar, legalitzar i desenvolupar la xarxa d'emissores municipals valencianes. L'acord aprovat per unanimitat fou celebrat per totes les parts i ja s'ha format una comissió de treball que començarà a tractar qüestions de futur, com ara la formació, l'ocupació, la protecció dels professionals o fins i tot el paper que tindrà la xarxa d'emissores municipals valencianes en la nova ràdio autonòmica. Sí, jo crec que ja ho marca la llei que tenen que col·laborar. No sabem el mecanisme, això tindrà que articular-se entre la corporació i les pròpies ràdios municipals, però la nova ràdio autonòmica tindrà que tindre en compte i cooperar en les ràdios municipals. Un procés i constitució que ha tingut el treball de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies, la Generalitat i, com no, les diferents ràdios municipals que formen part ja d'esta xarxa d'emissores municipals valencianes. És un dia molt important, evidentment. Avui és un èxit, és una meta, perquè avui acabem un llarg procés que començarem fa un grapa d'anys en la que volíem reivindicar-nos, en la que volíem eixir d'aquesta invisibilitat i acabar creant una xarxa, i per tant avui és la fi d'aquest camí i hem de sentir-nos tots molt orgullosos i contents de que al final ho hem aconseguit, i per altra banda també és l'inici d'un horitzó que és molt esperançador i que a partir d'ara és feina de tots, treballar per aconseguir tots aquests objectius i de més que ens havíem proposat. Per tant, avui acabem una etapa que hem d'estar contents per això i també hem d'estar orgullosos de l'horitzó que s'obri a partir d'ara.